Bon dia, bona tarda i bona nit. Això és Batecs de Piera, producció de Televisió de Piera. Pel canal Taronja, ja som aquí, als estudis de Televisió de Piera, per presentar el que tindrem aquesta setmana. I què tenim? Doncs tres reportatges, començant amb el primer. El primer és una cursa que va organitzar el Col·legi Herois del Bruc, el col·legi situat al barri de la Plana, el diumenge 14 d'abril. I després tenim el segon reportatge. Millor dit, la roda de premsa. Una roda de premsa feta per la regidora de festes i la regidora de cultura, la Neus Núñez i la Raquel Calzina, parlant de lo que seran la fira i les festes del Sant Quís, començant el 19 d'abril i acabant el dia 1 de maig. I per finalitzar Batecs tenim un reportatge parlant de la finalització de les obres de la variant 2243. Gaudiu de l'espectacle. Està a punt de començar el que serà la cursa popular aquí als Herois del Bruc en aquest matí impressionant que portem aquí aquests nois i noies, dones i homes que estan a punt de començar aquesta cursa popular, que els veig molt concentrats a passar una cursa bona, no? Sí, i a donar exemple als nostres fills, que són els que corren. I... a donar exemple, m'ha agradat això. Clar, si veuen que els pares s'esforcen, els nens també. Sí. A tu t'agrada córrer? Sí. D'on veniu? No, de Vilafranca al Penedès. Ah, Vilafranca al Penedès. Com us heu ensabentat? La nostra mare treballa aquí a l'Institut de Sant Josep, no? No, a l'Inter. Ah, vale. Sí. Bueno, tots us aneu ensabentant de les coses. Exacte, sí. I com que ja al Penedès també s'ha acabat la lliga, pues anem informant altres lligues com que segueixen en peu. Escolta'm, la marca no és, no? És participar, però... Participar, que aprenguin, que donar exemple, que lluitar s'aconsegueixen les coses i endavant. I endavant, vinga, endavant. Doncs pues vinga, aquí com veieu aquí, saludeu-me. Tu també estàs a punt, eh? També. Preparada. Aquí és preparada a peu del canó. A donar exemple als nens. A donar exemple als nens, al pare també, de Vilafranca. A tothom, que vulgui fer esport, aquí estem. L'atletisme que té? El cross, no sé com li podíem anomenar, l'atletisme, no? Què té? Superació contra un mateix. Tu ets així, superació? Sí. Total. I avui... Vinc lesionada, o sigui que ja és molt. Corre bueno. Un quilòmetre, però bueno, ja està bé. Felicitats. I gràcies. La marca no importa, però no. Sí, participar. Exacte, sí. Igual que tu, participar, no? Sí. Participar i... Bueno, fer una miqueta d'esport i donar exemple als més petits. Sí, els petits, perquè els pares veuen, els fills veuen que els pares participen. Exacte. I molt bé. Doncs vinga, doncs vosaltres també donar exemple. No esteu a punt de començar, eh? Sí, ja estem a punt i amb ganes, ja. Nerviosos? No, ja estem fets aquestes carreres. Sempre hi ha nervis, però ja estem fets aquestes carreres. A punt. Un cop arrenques, ja està. Sí, és el començar. Et veig amb moltes ganes, eh? Sempre. Mira que em porto de curses, però encara... Sí. Quantes portaràs? Mira, des del 2011 em porto ja més de 500. Què dius? Entre... Més d'un podi. Oh! Bueno, és el hobby. Doncs vinga, nois, a tope i a donar-ho tot. La Gemma també, vols participar, Gemma? Sí, tant que sí. No, a córrer no. Venim una miqueta pues, aquí a recolzar la cursa i, bueno, i aprofitar aquest dia que fa tan bo. Molta calor, eh? Molt valentes i molt valents, eh? De posar-se a córrer amb aquesta calor. Doncs vinga, felicitats, la Gemma. Doncs aquí també, Yolanda, hola. A punt per la foto, eh? Home, a pur apunt. A punt de la foto, mira, sí. Aquí diuen que s'exemple, que és superació, que... Bueno. Molt. I la participació, i els pares, i tot, és fer l'esport. Fer l'esport. A punt de començar aquesta cursa. Sí, vinga, va, som-hi, vinga, a punt de fer la foto aquesta final, perquè és l'última cursa, no? La cursa popular, eh? Exacte. Com has portat el matí? Bueno, fa molta calor, però va bé. Va bé. Tu aquí apuntant, no? Suposo, aquí. No, apunta ella, jo dono sortides. Ah, tu dones sortides, m'estàs esperant. Sí. M'estàs esperant, eh? Ai, bueno, sí. Si vols córrer, tu també pots córrer, que és benvingut tothom, eh? Mira, faré la sortida. Francesc, què et sembla? Faig la sortida? Sí, doncs vinga, va, faré la sortida sense dorsal, faré la sortida. Vinga, va, però jo em quedo enrere, eh? Vinga, va, el Lucky con chaleco i con... Vinga, darrere de la línia.
Adéu, adéu. Vale, el circuit és el circuit C, vale? El circuit està tot marcat, és molt xulo. I res, molta sort a tots. I l'arribada és allà, vale? Quan sentiu el xiulet, podeu començar a córrer. Molta sort. Molta sort. Preparats? Vinga, va, estic preparat jo també. Que guai, eh? Vinga, vamos, el Luqui, que també corre, que també corre. Estem a punt de fer l'entrega de premis i estem amb la Mar Medina. Què tal, Mar? Hola, molt bé, encantada. Directora de l'Escola Herois del Bruc. Sí. Escolta, la que heu liat, eh? Sí, sí, cada any la fem i superbé, és un èxit total, les famílies participen molt i ens ho passem molt bé. Escolta, quan veus l'escola amb un diumenge així, dona goig. Home, és molt gratificant, no? Perquè, bueno, veus a la gent, que és un esforç, hi ha molta gent que fa extraescolars, han vingut a córrer, després han anat al partit de futbol, o sigui que... Molt bé, no podem demanar més. Escolta, quants participants, quants calcules que han pogut passar per aquí avui? Uns 150 o així ha participat. I ara què, l'entrega de premis amb la regidora de la Yolanda, la Gemma, a fer l'entrega de premis. Les tres engegarem els premis, la representació del municipi. Doncs vinga, doncs, anem, vamos a ello? Vinga, anem-hi. Anem-hi, vinga, anem a fer l'entrega de premis, vinga. Doncs estem aquí la Neus i jo, la Raquel, per explicar-vos una mica doncs, com hem planificat i com hem programat les diferents activitats de la Fira del Sant Crist, doncs, com sempre, moltíssima il·lusió i moltíssimes ganes de celebrar aquest cap de setmana o aquests caps de setmana que encarem doncs, amb molta il·lusió, com bé deia. Doncs comencem ja la Fira, com deia ara Raquel, el dia 19, que és divendres, i ho encetem amb el Combo Gira, que està programat per fer de les 7 a les 9 del vespre al Teatre Foment. Això a l'interior. A l'exterior tenim a la plaça del Peix, l'encesa més tradicional, i els concerts de la nit, que són a càrrec de Regadiu i Carinyo Malo, que venen donats des de l'estand dels Diables de Piera. L'endemà, el dissabte 20 d'abril, farem la inauguració de la fira a les 11, com sempre, al carrer Piareto. Aquest any comptarem amb la presència de la Laura Vilagrà, la vicepresidenta del Govern de Catalunya, i farem tota la passejada amb les autoritats i les entitats. I, com sempre, doncs, comptarem amb la col·laboració dels Falcons de Piera, dels Gegants, del Pobillatge i de la Marching Band, que ens acompanyaran doncs, saludant estant per estant. Uh-huh. Arribarem al final de la fira, on trobem una de les novetats d'aquesta edició, que és l'espai del pàrquing de les Abadeses, on des de 11:15 doncs, tindrem un taller de globoflexia i de màgia, i que també doncs, dinamitzarà una mica tot aquest espai, que a més també hi haurà atraccions gratuïtes per tothom, pensant doncs, que la canalla doncs, també tingui més oportunitats de gaudir cap al final del nucli antic. Uh-huh.
Aquestes atraccions estan composades per una sínia gegant, una nòria, per qui no ens entengui, un rocòdrom i una tirolina. Llavors, doncs, com diu bé la Raquel, allà serà un espai familiar i d'infants, i això ja ve donat de l'espai de jocs infantils i de la Piera Modernista, que trobarem una mica més amunt. Dir-vos, doncs, que hem volgut fer aquest espai agradable aquí perquè tothom pugueu arribar fins al final de la fira, perquè trobem que hi ha un moment que la gent, doncs, després d'un quilòmetre i mig de recorregut, doncs, ja estan una mica cansats i giren cua, doncs estem intentant atreure'ls perquè tothom, tots els familiars, puguin gaudir d'aquest espai familiar, que us el recomano perquè serà molt, molt xulo i molt agradable. Mm-hmm. Parlant dels diferents espais, també trobarem a la Plaça Jove un espai que ja ve de l'any anterior, on hi haurà concerts diferents, de diferents estils, en diferents moments dels dies, perquè també tinguem, doncs, un espai més musicocultural al mig de la fira. I una de les grans novetats també és l'espai de la Moreneta, perquè trobàvem que l'escenari que es col·locava tradicionalment al carrer 11 de setembre quedava una mica mal col·locat, no hi havia espai perquè les entitats o les persones que participaven, doncs, es canviessin, i ho hem canviat tot i ho hem traslladat a l'interior de la Moreneta. Només apuntar aquí que s'agraeix des del consistori la col·laboració de la parròquia de Piera, deixant-nos aquest espai del pati de la Moreneta per poder fer el que comentàvem ara, que és traslladar aquest escenari a un lloc, doncs, que és molt més ampli, evitarà els taps al mig del carrer com venia passant fins ara, serà un espai més amable i potser més digne perquè la gent que es vingui, doncs, a fer les seves exhibicions de ball i les escoles trobin un lloc on poder-se canviar, que no sigui una carpa, sinó que es canviaran dintre de la rectoria del pati de la Moreneta. Allà també, com a novetat, hi ha gent que potser li interessa, hi hauran ubicat un lavabo portàtil per si algú, doncs, l'ha de necessitar, que sàpiga que aquest punt en concret, doncs, hi ha un lavabo públic, portàtil, i bueno, dir-vos que totes les persones que aniran allà, les escoles sumen com unes 20, i és un espai important i pensem que és un bon canvi que posarà de relleu, doncs, que hem de dignificar una mica més la fira. Amb el lloc que abans hi havia l'escenari, que era el carrer 11 de setembre, hi haurà els concessionaris de cotxes aparcats allà. De tal manera que si hagués d'entrar una ambulància o un camió de bombers, també donem la possibilitat de que només apartant uns cotxes pugui passar, i no com abans, que teníem un escenari al mig d'aquell carrer. Just abans d'arribar al carrer 11 de setembre, com bé comentàvem, hi haurà també l'estand de l'Ajuntament, on trobareu els programes també del Sant Crist, que la Neus i jo anem fullejant. I a més, doncs, com creiem que la Fira del Sant Crist, doncs, es forma de diferents persones i empreses que volen vendre el seu producte, considerem que el millor producte que tenim és Piera, i aquest any, doncs, l'estand anirà una mica dirigit en aquesta fixació, en aquest objectiu que tenim, que és potenciar molt més la identitat de poble amb una experiència immersiva i per promocionar i explicar tota la imatge que tenim de que Piera es mou, així que esperem que vingueu i que també ens moveu tots junts, tots allà amb nosaltres. I com bé dèiem, doncs, en aquest espai de la Moreneta hi haurà activitats durant tot el dia. Començarem amb les sevillanes el dissabte al matí, i cap al migdia, cap a les dues, hi haurà l'entrega dels premis del concurs de dibuixos que organitza l'Associació de Piera Comerç i Serveis. Vam tenir l'oportunitat de veure tots els dibuixos que han participat els alumnes de les escoles. Centenars i centenars de dibuixos, o sigui que serà ben complicat, però en aquest moment descobrirem qui són els guanyadors i que podem contemplar, doncs, els diferents comerços que ja estan exposats. Després també tenim el campionat social de billar, que, com bé sabeu, juguen a tres modalitats. Això es farà al casal de la gent gran. El mateix dissabte comencen, seran dos dies, i l'entrega de trofeus es farà diumenge per la tarda. Per tant, també posar de relleu tot el tema de l'esport, i també aprofito aquesta avinentesa per explicar que on originàriament es posava la pista de hockey, que era el carrer mossèn Jaume Guixà, doncs no s'hi posaran, sinó que hem habilitat una zona d'esports que es dirà Piera es mou per l'esport, que és a l'inici de la fira, a on estaran concentrats, doncs, les diferents entitats que, doncs, participaran, que en aquest cas, i no me'n vull deixar cap, és bàsquet, futbol sala, futbol,
hoquei, patinatge i pàdel, el pàdel de Can Bonastre. Allà tindrà el seu propi espai i tot aquell que s'hi vulgui acostar podrà inclús practicar l'esport que més li agradi, tant per grans com per petits. I ells tindran els seus estants per si us voleu interessar i voleu doncs, formar part del teixit esportiu que tenim aquí, Piera. A les 5 de la tarda, a partir d'aquest espai que comentava la Neus, doncs els tambors dels Diables de Piera començaran a animar la tarda de dissabte, tocant els tambors des de Piereta fins a la plaça del Peix, travessant tot el que seria el recorregut de la fira. I a més, doncs, en aquest espai de la Moreneta tindrem més balls, més exhibicions, en aquest cas de gimnàstica artística i de Bollywood i de diferents estils musicals, com contemporani, bachata i zumba. Ja veieu que no parem de fer coses i encara estem a dissabte, eh? Per tant, doncs res, sapigueu que allà la Moreneta serà un crisol de cultures i de persones. No deixeu d'anar-hi, estarà molt bé, però no només estarem aquí, sinó que també a la plaça Jove es continuaran fent tots aquests concerts en directe, música en directe, que podeu aprofitar per seure allà i fer un chill-out i estar tranquils i prendre alguna cosa. I llavors, a la nit, diguéssim, a la plaça del Peix, tornem a tenir ja els concerts de dissabte a l'estand dels Diables. En aquest cas serà Ou Ferran, que són de Guipiera, i Calet Versions, que són del Baix Llobregat. Començarem el diumenge 21 d'abril amb molt motor i molts cotxes, perquè al Gai Mollet comptarem amb el 16è Piera Motor Festival, o sigui que veurem de tot, perquè a més també es fa la primera concentració de vehicles clàssics, o sigui que tot va de motor i de cotxes en aquest espai. A més, comptarem també amb el tercer concurs de puzzles, el Casal de Joves i Grans, que any rere any doncs, es supera de participació i d'inscripció de la gent i realment és una competició però que tu passes d'allò més bé. Sí, és molt divertit i a més és el tercer any i té molt bon pronòstic, per tant apostem per ells i sabem que les inscripcions ja estan tancades des de fa dies. De 10 a 2 hi ha la 22a trobada d'intercanvi de sobres de sucre. Aquí sí que no us ho podeu perdre perquè hi ha una persona, en aquest cas és així, però és la meva germana, que té com una col·lecció de més de 350.000 sobres de sucres i com us diem fa 22 anys que ho està fent, per tant no us ho deixeu escapar. Sí, a les 12 moltes més propostes, com és una fira on hem programat moltíssimes coses, doncs veureu que hi ha possibilitats per tots els públics, ja sigui per joves, per grans, per famílies, individuals, amics, el que sigui, vull dir, trobareu propostes per tothom. I a les 12, com deia, al Teatre Foment tindrem una oportunitat més de gaudir del cicle Més Foment, serà amb una obra familiar que es diu Mentida Podrida, de Cal Teatre. També a les 12 començarà una de les dues visites guiades gratuïtes que farem per conèixer l'entorn, lligat també com a novetat, òbviament, amb el Sant Crist de Piera. I també a les 12, en aquest cas a la sala d'actes de l'Ajuntament, hi haurà l'entrega dels Premis Trec. Continuem també el diumenge a 1:15. Retomem les exhibicions a l'escenari de la Moreneta, concerts al lloc de les Food Trucks i concerts a la plaça Jove, com comentem tota l'estona. És un bon lloc doncs, per fer un reset, per parar, descansar, prendre alguna cosa i gaudir de la música en directe. Després a la plaça del Peix hi haurà concert de la Bob. A la 1 exhibició de balls d'una altra vegada a dintre de l'espai de la Moreneta, o sigui que és un no parar, i una altra vegada a la 1 visites guiades amb un itinerari guiat per conèixer el patrimoni de la nostra vila, o sigui que us hi podeu apuntar. No, per rematar al migdia hi haurà l'exhibició de bachata de l'Associació Cultural Ballestea i ja anirem a dinar, que ja haurem fet gana, amb la tradicional paella de la fira a 3:15 a la plaça del Peix. Després de la paella, també el tradicional quinto popular a càrrec dels Diables de Piera i continuem amb totes aquestes activitats, amb tota aquesta música en directe, per part de DJs, en aquest cas DJ Joan Vallejo, o activitats dirigides de dansa urbana a la zona de la Moreneta i a l'espai de la plaça Jove, respectivament. Un altre dels espais que anomenarem és l'espai de la Fira de les Atraccions, que estarà ubicat a dintre del pàrquing de sorra del Gall Mollat, com cada any, en el qual hi haurà molta oferta tant per joves com per quitxalla, i estaran ubicats des del dia 19 d'abril fins al dia 23 d'abril, ambdós inclosos.
Sí, si veieu el programa, a banda de les tres exposicions que hem marcat que podreu veure, una d'elles ja es va inaugurar el passat dissabte 13, ja la vam anar a veure, que és La Gran Dormida, una exposició diferent, que també ve de gust doncs, veure coses diferents a la sala d'exposicions. També podrem visitar, com sempre també és tradicional, l'estudi del Pere Bosch i, a més, doncs, el Castell de Piera. Seguint aquest programa, veureu que hi ha una pàgina dedicada a la tradició del Sant Crist de Piera, perquè trobava molt interessant que en aquest programa hi hagués una mica més de context històric i de què significa el Sant Crist i per què no celebrem qualsevol altra festa o fem la renovació del vot de poble encomanant-nos al Sant Crist i no qualsevol altre sant. Llavors, doncs, també des d'aquí agrair a la parròquia que s'ha prestat a fer-nos aquests textos, no? I aproximar una mica més aquesta imatge i explicar què simbolitza per la vila de Piera. Amb això ja acabaríem o donaríem per finalitzada la fira, però com tots sabeu, els que hi venim cada any, doncs la fira és inacabable i tens moltes ofertes i s'acaben molt tard, però llavors ja concloem amb la fira i passem al dia 24 d'abril, que és dimecres, hi hauran els Jocs Florals i els Premis Tracten de Tu. El dia 26, bueno, sense oblidar-nos, òbviament, del dia de Sant Jordi, que aquest any cau en dimarts, hi haurà diferents paradetes dintre del que és la Vila de Piera i, sobretot, compreu molt a les floristeries, que hem d'enriquir el nostre ric teixit de comerç i serveis. I aprofitem també doncs, per agrair a la Vila de Piera doncs, per fer, com sempre, aquest seguiment de la fira i explicar-nos com ens deixen ara fer-ho al programa de la Fira del Sant Crist i per Sant Jordi també tenen una bona moguda organitzada, sí. O sigui que també ho podreu seguir en directe. Correcte. Doncs ja hem acabat amb les fires i tot això, i ara passem lloc a les festes. Les festes del Sant Crist. Les festes del Sant Crist començaran divendres, dia 26, amb diverses propostes per gent més gran, per gent més jove, per puretes o per gent doncs, de totes les edats. Començarem amb, aquí al Gall Mullat amb els concerts de Los Fugados de Alcatraz i DJ Calvin. Són grups de versions que són molt, molt divertits, molt bons. I en paral·lel, una hora més tard, començarà la Devotion, la tradicional Devotion per tot el jovent d'aquí Piera, allà dalt a la nau, al carrer Copèrnic, perdó, al polígon. Com sempre, doncs, hi haurà aquest autobús gratuït amb diferents rutes que ens portaran a tots els barris i pobles i que podeu trobar tant en el codi QR del programa com també a la web i a xarxes. Molt bé. El 27 dissabte, a 6:15, hi haurà el 28è aniversari dels Falcons de Piera, que comptarem també amb la presència dels Falcons de Vilanova. Serà una cercavila conjunta amb un recorregut circular que començarà i acabarà al Gall Mullat. I després dels Falcons, doncs, seguim amb cultura popular i tindrem el correfoc dels Diables de Piera. Serà a les 10, sortirà des de l'Institut Escola Piera i acabarà a la plaça La Sardana. Molt bé, doncs els mateixos Diables hauran de córrer una mica, com passa sempre, sí. Perquè a les 12 tenim concerts, una altra vegada al Gall Mullat, amb Gertrudis, que ja fa el comiat de la gira 2024 i segurament el comiat de les seves actuacions musicals, per tant és d'importància i tenia moltes ganes de portar-los una altra vegada. I després hi haurà el concert de l'Alba, que és finalista al concurs Sona Nou del 2021. Llavors ja arribem a diumenge 28 d'abril, el dia gros de dia del nostre Sant Crist. A les 10 començarem a fer aquestes ofrenes florals, després l'Eucaristia i la renovació del vot de poble. També destacar que en aquest cas, a part de la participació tradicional del cor parroquial, tindrem una petita actuació dels Falcons de Piera. Després hi haurà les tradicionals i que no poden faltar ballades de sardanes a la plaça del Peix i en paral·lel també al Gall Mullat tindrem activitats per la canalla que bueno, seran inflables de gran format. Llavors a la tarda a 6:45 hi haurà un concert infantil, un espectacle infantil a càrrec d'un grup que es diu Superherois XXL que no us el podeu perdre perquè promet molt. O sigui, tota la quitxalla a 6:45 al Gall Mullat el dia gran de la Diada del Sant Crist. Doncs els avis de la Quitxalla també gaudiran de la seva tarda de la Diada del Sant Crist, en aquest cas al Teatre Foment de Piera, perquè a les 7 tindrem el concert de l'Orquestra Meravella i unes horetes més tard, a les 9 del vespre concretament, tindrem el ball amb la mateixa orquestra.
I ja hem acabat les festes del Sant Cris. Encara ens queda l'1 de maig, que com sempre es farà l'aplec de Mas Bonans, que aquest any fa la 48a edició. Com sempre, la sortida des de la Font del Prat, els Jocs de Quitxalla, la Missa a l'Ermita, la Xocolata, la Ballada de Sardanes, i aquí sí que ja doncs, acabaríem amb totes aquestes festes, propostes i activitats amb les que esperem tots, tot el consistori, l'equip de govern i tots nosaltres, doncs, que participeu, que vingueu, que gaudiu, que sapigueu que Piera és Piera que es mou, Piera és un lloc per viure i Piera és un lloc per trepitjar-ho i per participar-hi. Doncs sí, amb moltíssimes ganes i energia des d'aquest divendres fins a la Font del Prat, que aguantarem per anar cap a Mas Bonans i gaudir d'aquesta doncs, proposta tan complerta i que toca, jo crec, que tots els àmbits del que ens caracteritza la nostra vila. Doncs us convidem a tots, a pierencs, pierenques, familiars, gent de fora, gent d'arreu, que vingueu, participeu d'aquesta, la nostra, vostra festa, en el qual esteu més que convidats per veure com realment Piera s'està movent. Piera té ganes de gresca, Piera té ganes d'ajudar, Piera té ganes de moure's. O sigui, vingueu a moure'ns amb nosaltres. Fins divendres. Fins divendres. Molt bon dia a tots, estem aquí preparant un vol a San Francisco i vull aprofitar l'ocasió per convidar-vos el dia 5 de maig a Piera perquè participeu de la marxa solidària contra el càncer. Farem salut i ajudarem en la salut dels altres. Us veuré el dia 5 de maig a Piera, no falteu. Moltes gràcies. Hola a tothom. Us convido a fer la marxa solidària contra el càncer 2024 de Piera, el dia 5 de maig. No te n'oblidis, marxa solidària contra el càncer. El proper dia 5 de maig us esperem al Gall Mullat per viure una jornada divertida i solidària. Comptem amb tots vosaltres. Us hi esperem! Estem aquí avui amb una inauguració de la variant tan perseguida i tan important per Piera, en aquest cas pel nostre municipi, que ens traurà moltíssim trànsit. Això permetrà que podem pacificar nosaltres tota l'entrada de Piera i era una obra molt, molt necessària, molt lluitada i per fi la tenim aquí avui oberta a tothom. Doncs vinga, fins aquí Batecs de Piera. Espero que heu disfrutat molt de l'espectacle i recordar que el dia 5 de maig és la marxa solidària. Encara esteu a temps. Encara teniu temps d'apuntar-vos i ser solidaris i col·laborar amb la marxa solidària. Jo recordo, a les 9:30 comença tota l'activitat al Parc del Gall Mullat i a les 10:30 comença la marxa solidària contra el càncer. Encara esteu a temps de vindre i si no, l'any que ve. A vosaltres, gent de Canal Taronja, gent de Batecs de Piera, ens veiem la setmana que ve. Amb més batecs, més amor. Un bató molt gran.